Bé, a mi, si fora vostè, em cauria de cara de vergonya de dir que les rectificacions de l'IBI estan donant els seus fruits 20 anys després. No s'havien preocupat vostès que tenien 3.000 immobles fora d'IBI. No s'havien donat compte. 3.000 unitats fiscals als quals no li cobraven. Això no s'havien donat compte i ara està superorgullós. És que ho diu, altes en IBI, plusvalies, no sé què, estan contents de que les omissions que tenien en l'IBI vagin endavant i que les coses vagin millor. És que vostès, em sap mal ser reiterativa, però senyor Vila, vostè porta sí quasi 20 anys i no s'havien preocupat en absolut, de disminuir la despesa, que és una obligació com a bons gestors, i sols s'ha ocorrit que això ho tenien que fer-ho perquè de sobte s'han trobat amb un préstec de 11 milions d'euros que s'ha de pagar i que els interessos són enormes i que a partir del 2015 a més comportarà el pagament de capital. Vostès han tingut que fer este préstec i han tret totes les factures de proveïdors pendents perquè fins a la data no se podien fer préstecs per a pagar proveïdors, no es podien fer préstecs per a pagar despesa corrent. Per això vostès, tot això ve degut a que se'ls dona la possibilitat a través del Plan Montoro de treure tot aquest deute i fer-lo aflorar, però a nosaltres que se'ns venga com una bona gestió, que s'estiga sent rigorós en les altes del padró d'IBI, en les plusvàlues i que les omissions d'IBI estiguen fent-se de manera correcta, ens pareix que d'algú que porta pràcticament 20 anys governant este poble no es pareix que siga per a felicitar-nos ni per a fer-li un monument, perquè això s'havia d'haver fet des del primer dia i no s'ha fet. En tot cas, com li he dit abans en la meva primera intervenció, jo crec que moltes coses depenen de la sort, perquè clar, l'últim punt, el de la mesura número 5, que es refereix al destino al pago a proveedores las subvenciones pendientes de cobro. Se preveía que la Diputación ingresara 350.000, la Generalitat 865.000 y CIEXA 110.000. Total, que CIEXA no ha ingresado nada, perquè és que clar, i és que això, perdone, però això és sort. Arriba, no es preocupe. La Generalitat 700.000 euros i la Diputació, que és un cortijo perquè això no és una institució, això és una pseudoadministració pública on la distribució dels diners no es fa en funció dels interessos sinó de les simpaties i que no és més que una agència de col·locació que hauria de desaparèixer per ser totalment incompatible en el sistema dissenyat per la Constitució espanyola de distribució territorial i de les comunitats autònomes, que no té ningú sentit, ha aportat, perquè no crega que jo llegís només el que m'interessa. Abans l'alcalde ha dit que llegim o que no sabem llegir o que no volem llegir. Sí, 1,5 milions d'euros, sí que ho llegís, que ho posa així, 1,5 milions d'euros. Per a què? Pues depèn, per a coses que li interessen per a les coses que li interessen exclusivament a la Diputació. En este cas, sí. Ve que vostè està interrompido avui? Està així, jo estic llegint, vostè m'ha dit, no, digue-ho tot, i jo vaig a dir-ho tot, 1,5 milions d'euros, perquè resulta que com són uns gestors nefastos, així n'hi ha gent en este plenari que té la capacitat de desdoblar-se, però com són uns gestors nefastos i com totes les obres que tenen previstes se'ls disparen en sobrecostos però no les acaben, i vaig a dir los dos exemples només. Uno, Plaça de Bous, per acabar i en un sobrecost del doble del seu pressupost inicial. CM Cris, per acabar i superat, pues arriba davant d'aquesta mala gestió, arriba la Diputació i posa 350.000 euros per al CEM i el CRIS per a que es pugui obrir. Però clar, això demostra la inoperància d'un equip de govern que no sap ajustar-se les seues previsions al funcionament. Jo torno a insistir, el pla d'ajust està... Quan parla de redistribució o racionalització de les despeses i de millora en la gestió, sempre es fa en aquesta millora en la gestió sense tindre en compte la capacitat econòmica de les persones. És a dir, n'hi ha propostes, i torne a repetir, com la nostra de modificació de l'ordenança reguladora de l'IBI, en la que es permetia disminuir la pressió fiscal i al mateix temps incrementar els ingressos, però això a vostès no els interessa, perquè vostès, si la idea no és seua, no els interessen les propostes dels demés. I això és la seva manera de governar. I al final pense que els resultats que està donant el pla d'ajust, que no són resultats definitius perquè falta la concreció a data, el tancament del pressupost de l'exercici 2012, és una qüestió pura i exclusivament de sort i simplement d'un poquet de la millora en la gestió del pagament dels impostos. Això ha fet
que s'incrementaren els ingressos d'aquest Ajuntament, però és que vostès ja porten 20 anys i això no ho havien fet en els darrers 20 anys perquè no els preocupava en absolut la gestió d'aquest Ajuntament. Ara, quan ja no tenen diners i ja no poden lluir-se, doncs ara se'ls ha ocorrit que caldria racionalitzar perquè, a més, els préstecs no ens deixen viure.